Bon vespre. Ja no sé si us ho creureu, però jo sóc el primer sorprès amb el llibre sobre Sant Francesc. Sí, no és broma, eh? O sigui, jo de sempre, de fa molts anys, perquè ja de molt jovenet havia sigut escolar dels caputxins d'Arenys de Mar, després quan tens una mica més de criteri ja fèiem... Sí? Ja fèiem aprofundiments de fe, lectures de textos neotestamentaris i veterotestamentaris. I clar, recordo que molt jovenet, als 15 anys potser, ens van passar el germà Sol, germana Lluna, que potser molts de vosaltres heu vist, d'en Franco Zeffirelli, i allò ja va ser una bomba. Recordo que vaig estar com dos dies que no podia menjar de l'impacte de la pel·lícula. Però va quedar com allà, va quedar la cosa com allà, però sempre Sant Francesc ha anat pul·lulant d'una manera o d'una altra sobre els meus referents, no? Un home inconformista, oposat als dogmes de l'Església Catòlica, i convivia, perquè en aquells moments o hi convius o vas a la foguera, sempre fent unes pràctiques de pregària una mica heterodoxes, mai, no se'l coneix gairebé mai pregant en una església, sempre anava a resar en una cova, en un bosc, en un lloc, i va sortir del poble i se'n va anar en uns entorns inhòspits, lluny del poble. Sempre, no ho sé, recordava una mica a mi, els meus ideals polítics, els meus ideals lingüístics, perquè ara queda bé defensar la llengua catalana. Als anys 70 quedava una mica extemporani demanar a classe parlar en català l'any 75, era com estar... I m'ho deien, tio, tu no estàs bé. I si en lloc de néixer a Catalunya haguessis nascut al mig de l'Atlàntic, què hauria passat? Què hauria passat? Com hauria ofegat, segurament. Però perquè veieu una mica l'argumentari d'aleshores, no? I a mesura que m'he anat fent gran, doncs he anat també buscant els meus espais d'espiritualitat. Perquè jo, com que vaig néixer, i això no sé si algun cop us he comentat, la gent potser més propera, sí, com que vaig néixer amb el cordó umbilical lligat al coll entre la vida i la mort, doncs sempre he tingut un peu aquí i un peu allà. I no, però no és un acudit, vull dir que jo sempre he estat en contacte amb una mica, no com Santa Teresa, que va estar 3 dies morta amb la tomba allà oberta i quan l'anaven a enterrar el seu pare va dir espereu un dia més, i va tornar a la vida. I aleshores va explicar tot el que va veure i el que li van dir i va obrir un nou espai per a l'espiritualitat moderna, no? I Sant Francesc és una mica això també, una persona que busca la transcendència, està contínuament entre els dos mons. Jo ara potser en diem els dos mons, però jo no ho tinc tan clar que antigament tinguessin aquesta diferència tan marcada, no? Algunes tribus expliquen que no diferencien el somni del que els passa a la realitat. Per tant, vol dir que el que passa en l'espai més eteri i el que passa en el pla més físic per ells és el mateix. I algun antropòleg, etnòleg o psicòleg modern que s'ha encarregat d'aquests temes, no, com d'uns indis que prenen unes substàncies com la ayahuasca a l'Amazònia, diuen també que això, que si les coses passen en els somnis és que passen a la realitat. Si poden passar en els somnis és que poden passar a la realitat, perquè per ells els somnis també són una premonició, no, una preparació de l'espai més físic. No? Per tant, jo estava aquí amb Sant Francesc, els caputxins d'Arenys, l'escolania, els cercles, els recessos espirituals, les meves ganes de sempre de buscar una mica més enllà del que és visible. I sentia un dia, aquí per aquí va passar Sant Francesc, no? I que coneixia que a prop de Vic hi ha una ermita, que és l'ermita on Sant Francesc s'hi moria, perquè per aquí un dia passava Sant Francesc.
i li va agafar un patatús i es moria i va venir un home d'aquí d'una finca del costat i li va portar una aigua i aleshores Sant Francesc el va revifar i li van fer aquesta capella en honor que Sant Francesc doncs, estava a punt de morir-se aquí. Anaven quatre cosetes sobre Sant Francesc i un dia em va caure a les mans un llibretó que és Sant Francesc a Catalunya, publicat per la Comunitat Franciscana de Catalunya, en què és un recull d'articles de professors, algun teòleg, no? Algun historiador medieval, que parlen de la presència de Sant Francesc a Catalunya, però no parlen així com si en Colom aquí van rebre el rei, allò com una mica com el Colom a la Murtra, recordeu que en Colom diuen els cronistes de Badalona que va passar per la Murtra i es va quedar a dormir aquí, una mica com a llegenda, però explicat per en Joan Amades. Però és que les llegendes de Sant Francesc les explicaven professors i gent força reconeguda del seu àmbit, no? I a partir d'aquí vaig dir, ui, això és molt estrany. Hi ha més llegendes recollides i preservades de Sant Francesc a Catalunya que d'en Colom. I si amb en Colom, amb dues llegendes, la que va passar a dormir a Barcelona i la que va quedar-se a Sant Jeroni de la Murtra, ja hem recuperat tot el que hem recuperat, hòstia, sobre Sant Francesc hi ha 10 vegades més d'informació. I a més, Sant Francesc passava per Montblanc. Per què no fem un convent? Tenim aquest convent. Però clar, què fem amb les dones? Doncs les fotem aquí dalt, a la serra. Doncs el convent de la serra està documentat abans d'acabar el segle XIII. Ostres, en Colom no passava per un lloc i feien un convent. Passava per allà i mira, pum i pam. Però és que Sant Francesc ha quedat testimonis de pedra. Esglésies, convents, ermites, capelles, comunitats franciscanes, comunitats caputxines, les clareses... Una quantitat de coses tan gran que vaig dir, ostres, aquí ha passat alguna cosa. No pot ser casual que Sant Francesc estigui a punt de morir-se a Itàlia i estigui a punt de morir-se a Catalunya. Que Sant Francesc a Barcelona fundi a través d'una petita capella, ermita, hospital de Sant Nicolau de Leprosos. Ell fundi el primer convent. El convent de Sant Nicolau, que després l'ampliaran i serà el convent de Sant Francesc de Barcelona. Així es passa igual. Sant Francesc també està molt interessat pels leprosos i funda un petit d'un Hospitale de Sant Nicolau, li diuen així, Hospitale de Sant Nicolau, funda allà el seu primer convent. Això sona molt al que estem acostumats a fer. Si no hagués portat 40 anys, no? I treballant la censura d'estat i el desdoblament de les vides de personatges rellevants de la història de Catalunya, la seva desubicació i la creació de biografies paral·leles, no podríem entendre mai què ha passat amb Sant Francesc. Sobre Santa Clara, no? És que Santa Clara Assís resulta que... Bé, ho explica d'una altra manera. Resulta que Sant Francesc un dia voltant per no sé on va entrar en una església mig derruïda. Hi havia un Sant Crist allà i de cop i volta el Sant Crist li va dir tu, deixa-ho tot i reconstrueix casa meva. I Sant Francesc, hosti, que ha passat bé. Total, que reconstrueix aquella ermita i aquella ermita després hi anirà a Santa Clara, a Assís, al convent de Sant Damià. Però resulta que les clarisses a Barcelona són del convent de Pedralbes, però agafeu una història del convent de Pedralbes i us dirà el convent de Pedralbes està format o fundat sobre una antiga capella de monges damianites. Perquè es deia monges damianites perquè la seva primitiva comunitat era el convent, l'ermita de Sant Damià. I ja hi tornem a ser, no? És una altra duplicitat del que passa a Assís al que passa a Barcelona. I després que, per exemple, a Montblanc, hi ha una tradició del pas de Sant Francesc per Montblanc. No només d'ell, sinó, com us deia, de seguida hi fan les monges, la comunitat femenina de clarisses a la serra. És de les primeres comunitats. En Poblet i a Santes Creus es conserven llegendes del pas de Sant Francesc per Poblet i Santes Creus. Per Barcelona, per Vic, per Manresa, per Santpedor, per Ripoll. Tot això s'ho van inventar els nostres avantpassats. Volien tocar els collons a la universitat?
I va dir, va, ens inventem tot de Sant Francesc. O potser el que ens ha arribat és un fons de veritat que passa de boca a orella, de boca a orella, de generació en generació, que quan convé, perquè en els llibres ja sabem què passa, doncs fem una capella, a veure qui la tira a terra. De fet, s'han atrevit amb tot. Jo crec que la de Vic ni se'n deurien recordar que existia, perquè el convent de Sant Francesc de Barcelona no queda ni una pedra. No queda ni una pedra. El convent de Sant Damià hi ha pedralbes, evidentment, no? Però el de Sant Francesc no queda absolutament res. Però a Vic queden coses i allà en queda una altra. Resulta que si mirem els primers convents franciscans de Catalunya, alguns d'ells, no sé si 3, 4, 5 o 6, però una bona colla, són abans, estan documentats abans, que el primer convent franciscà a Assís. Clar, un dia amb en Pep Andreu en parlàvem i em deia, que fort, no, això? Que ell ho sabia, no? Que hi ha convents a Catalunya, per exemple, el de Lleida és dels primers convents que es fan franciscans a Catalunya. Em sembla que és del 1230 i tant, 32 potser, Sant Francesc mor, crec que el 26. 6 anys després ja hi ha el convent fet a Lleida. I Assís no. I em deia, com ho expliquen això, Jordi, els historiadors, que els convents alguns convents franciscans a Catalunya són anteriors a Assís? No ho expliquen, ja està. Ja està. Si ho haguessin d'explicar, potser es trobarien amb el que jo m'he trobat, que hem d'anar una mica més a fons i enfrontar-nos a la censura d'estat. Perquè de Sant Francesc també hi ha una censura d'estat. El 1266, per exemple, el capítol general de París, que no és casual, el capítol general de París es dona l'ordre de recollir, confiscar i destruir totes les primeres biografies de Sant Francesc. I es fa. Però, evidentment, com passa amb tot el que estem investigant, en el mig, pel mig de la reescripturació, surten coses. Per exemple, que Sant Francesc va per Lleida i allà a Lleida troba un malalt molt malalt i el cura. Però què fot Sant Francesc a Lleida, no? Està pintat, sí, aquest és un dels miracles que estan pintats a Assís. A Assís està pintat el miracle de Lleida. Evidentment, unes cròniques diuen que se'l va trobar en vida i segons quines altres cròniques ja diuen que un cop mort Francesc, clar, perquè no, els hi costa molt d'acceptar que Sant Francesc en aquell moment era aquí mentre el trobem viatjant per Itàlia. No? I també és molt sorprenent que la crònica dels 23, 32, 33, no sé com es diu, la crònica d'un, diguem, 23 generals, que és una crònica feta al segle XIV sobre els generals de l'orde franciscà, sobre 23, jo diria que és 23, s'esmenta que Sant Francesc anava per Sant Celoni, Sant Francesc anava per Sant Celoni, amb un company de viatge, perquè sempre anaven com els càtars de dos en dos, i hòstia, quina gana que tinc, i aprofitant diu que Francesc badava, diu, vaig entrar en una vinya, i es va fotre allà un raïm, i hòstia, quan ho va veure el pagès, va sortir allà, va agafar el paio aquest i se li va quedar l'hàbit, i l'altre duirà en calçotets pel carrer, diu, què t'ha passat? Diu, hòstia, que el propietari de la vinya m'ha enxampat allà agafant uns raïms i se m'ha quedat l'hàbit, i ja aniré jo a parlar amb ell, i no hi va haver manera que li tornés l'hàbit. I aleshores, qui és el propietari d'això? I va anar a parlar amb el propietari, el va convèncer, va fer cridar el pagès, li va fer tornar l'hàbit i a més li va dir, i a partir d'ara, qualsevol franciscà que passi per les meves terres l'acolliré a casa meva. Això ho explica un llibre tan poc sospecte que ho és, perquè està reescrit, però entre els entesos i els cronistes i els biògrafs de Sant Francesc, això es té com un llibre seriós, poc conegut però seriós. Doncs parla que Sant Francesc anava per Sant Celoni allà lluitant per un manat de raïm. Bé, això
quan ho anem posant tot en ordre, doncs ens adonem que aquí ha passat alguna cosa gruixuda. I realment ha passat el mateix, ha passat el mateix que passa amb tots els personatges d'un cert relleu, d'una certa transcendència cultural, espiritual, mèdica, militar, artística. La biografia són segrestades i són reescrites. Jo podia haver fet, però clar, això vosaltres em direu, això no pots fer tu, mirar cap a un altre costat i fer com si no passés res. Però jo crec que el Sant Francesc es mereix una biografia que tingui un, crec, i aquí em posaré una medalla, perdoneu-me, posaré una medalla, però una biografia que tingui en consideració la realitat política del moment. Ja sabeu que si traiem el context polític, qualsevol pot ser qualsevol cosa. Però si la nodrim amb tots els fets en què Sant Francesc es mou, doncs surt una altra dimensió. Jo crec que recuperem el Sant Francesc polític, el Sant Francesc compromès amb l'espiritualitat català única, que m'agrada dir així, de tots els comtats, no només del Rosselló, Sardenya i Conflent, no? I Vallespí i els poblets de la que diem avui de la Catalunya del Nord, sinó del que era la Catalunya al segle XII i a començaments del XIII, que era doncs, Tolosa, Carcassona, Marsella, Niça, Narbona, Montpeller, aquesta Catalunya que o governava comtes catalans o fills de comtes catalans o nebots de comtes catalans o el bisbe o l'arcabisbe d'un lloc o de l'altre eren catalans directament. No? Aquesta Catalunya que suporta una croada brutal, com sabeu, a final del XII i començament del XIII, és esborrada del mapa. I Sant Francesc volta per aquí, volta per allà, parlant amb els ocells, acariciant un llop, no menjant una cerveta. Vull dir que ha quedat com una cosa gairebé bucòlica, no? I estrafolària. Jo intento reconstruir aquest rerefons polític tan poc comentat, tan poc estudiat com és el Sant Francesc vinculat amb aquests comtats catalàunics i efectivament amb la seva llengua, les seves tradicions, la seva cultura i la seva espiritualitat, que és l'espiritualitat, avui sabem, càtara. Jo d'alguna manera m'he reconciliat o he intentat reconciliar-me amb aquest llibre, amb els companys càtars, cremats, perseguits, executats, exiliats pel sol fet de ser cristians. No és que fossin pederastes, negrers, esclavistes, criminals. Simplement és que tenien unes formes d'espiritualitat diferents a les catòliques. I aleshores això clar, va motivar el que s'acostuma a passar, no? Que amb aquest pretext França i el Vaticà es van posar d'acord i el Vaticà va dir, ja tu pots quedar, tot el que puguis conquerir ja t'ho pots quedar. I ho van fer així. De fet, hi ha un autor que a mi això em va... Jo sabia que en algun poblet o poble o ciutat important d'Occitània s'havia tothom tancat a l'església per por que els croats francesos els matessin i Simó de Montfort quan va respondre, això també és mitologia, però respon, sembla que respon a un fons de veritat, uns soldats van veure que tots es refugiaven a l'església i diuen, i ara què fem? No? Com sabrem destriar els catòlics dels no catòlics? I aquesta és aquella famosa frase de Simó de Montfort que diu, mateu-los a tots, que Déu ja triarà els seus. Doncs hi ha un autor modern que diu, això és el primer Hiroshima i Nagasaki de la història. Perquè nosaltres veiem ara Hiroshima i Nagasaki i diem, hòstia, que fills de puta, els americans, com es van atrevir, pobres, és que van matar tothom i els que no van matar van quedar allà escaldufats i preparats pel caldo de Nadal per tota l'eternitat. No? Doncs això, algun autor ha dit, això és l'Hiroshima i Nagasaki, perquè van matar, van cremar, fotre foc a l'església i a mesura que anaven sortint els anaven pelant i els que es van amagar a les cases van pelar a tothom que van poder. Calculen que per aquella època hi van haver uns 20.000 morts.
Clar, 20.000 morts en una població potser de 25.000, doncs es veu que era molt, va ser molt macabre. I jo no me n'havia donat, jo sabia aquesta dada, però que s'hagués pogut comparar amb l'Hiroshima i Nagasaki del segle XIII, doncs no. I també això també dedico el llibre doncs, a tots aquells occitans que han continuat mantenint la fe en la seva llengua, en el seu país i en la seva cultura, a despit d'aquesta croada i de la colonització francesa. I una última cosa per acabar després, m'agradaria que, si voleu fer preguntes, a mi em sentiré més còmode, potser perquè no vull fer una conferència en si, no, sinó comentar com ha anat el llibre, que se m'han anat de les mans, perquè clar, anaves trobant coses, anaves tirant, no? Ostres, resulta que hi ha un tou d'autors moderns també i de biògrafs de Sant Francesc que diuen que Sant Francesc, és clar que tenia aquesta ambició per fer poesia a la trobadoresca, perquè per això que tenia un gran amor als trobadors i per això que ell volia viure, de jove volia viure com un trobador, escrivint poesies i empaitant les noies maques del seu poble i anant de farra amb els seus companys alegrement i gastant aquí i gastant allà i posant-se robes ostentoses, no? Diu, és clar, perquè ell es nodria de la cultura trobadoresca. Clar, i jo dic, però clar, si ell es nodria de la cultura trobadoresca, per alguna raó serà, no? I aleshores, algun dia fent alguna coseta sobre llengua, sobre Sant Francesc, com mirant alguna biografia, alguna cosa d'aquestes, me n'adonc que en algun moment un biògraf diu que Sant Francesc cantava cançons en provençal. Perdó, en francès. Sempre diu en francès. Passa que després els autors que comenten i glossen aquesta biografia diu en francès vol dir en occità, en el francès d'Occitània, perquè clar, ell tenia una gran devoció pels trobadors i els trobadors escrivien en el francès d'Occitània. No? Això ens passa una mica a nosaltres, els catalans, que de vegades veiem cap al món, ens diuen, no, parla espanyol, i nosaltres, no, espanyol. No. I ell, espanyol no vol dir castellà, i menys el segle XV. Doncs el francès culte, el francès burgès que té, perquè burgès ara nosaltres ho tenim assimilat als castellans antiburgesos, que no suporten la burgesia perquè és una forma de contrapoder a la monarquia, perquè el burgès és un home lliure, perquè el burgès té facilitat de moure's, té negocis propis, no? I això a Castella, que tots són allà com esclaus del senyorito i del terratinent, això els hi creava un conflicte. De fet, la primera gran revolució burgesa a Catalunya és la dels agermanats. És una revolució, és contra el poder feudal i contra les decisions abusives del rei. Es revolten, hi ha una revolució brutal a Catalunya, no? Si fóssim anglesos, tindríem 500 pel·lícules fetes dels agermanats, com que som catalans no tenim cap. No? I encara no només no tenim cap, sinó que molt poca gent coneix la revolta dels agermanats com la gran revolta burgesa moderna al començament del XVI. No? Doncs tenim una burgesia a Occitània potent, amb gent molt culta, amb poesia molt refinada sobre amb la pròpia llengua. Aleshores, francès diu, sí, escrivia poesia en francès. Però un altre diu, no només recitava poesia i escrivia poesia, sinó que cantava cançons en francès. I un altre diu, sí, de tant en tant predicava en francès. I un altre diu, sí, resava en francès. I al final dius, a veure, predicava, resava, llegia poesia. I fins i tot n'hi ha un que diu, i un cop que era a Roma, estava allà amb uns pobres en l'església de Sant Pere i passava gent i ell parlava en francès. I a veure, això és impossible. Si jo me'n vaig a Portugal, per què he de parlar francès? En tot cas m'esforçaré a dir alguna cosa en portuguès. I si me'n vaig a Anglaterra, per què he de parlar en francès jo a Anglaterra? A més, ell no era francès en teoria, ell era de Sis. Assís està més a prop de Roma que de Barcelona, o de Tolosa. Però tot i així, els seus referents eren els trobadors. I alguns cronistes i estudiosos diuen és que aquest francès era l'occità. Aleshores, algú ha dit, clar, apareix, fan un pas més endavant i diuen, clar, és que
parla, resa i escriu i declama poesia en occità perquè la seva mare era occitana. De fet, ho diuen algunes cròniques de forma així tangencial o amb totes les lletres. Diuen que el seu pare, que estava acostumat a negociar i a fer negocis de robes i mercaderies per França, la va conèixer i se la van portar a Sis. Per tant, a partir d'aquí han sortit també alguns estudiosos que diuen, clar, Francesc parlava occità perquè la seva mare era occitana. I ja ho tenim. Si la seva mare era occitana, aleshores ell havia de tenir parents occitans. Els avis per part de mare, els oncles per part de mare, els cosins per part de mare, els nebots per part de mare, havien de ser occitans en el moment de la croada. Ell no sabia què passava a Tolosa, Carcassona, Besiers, Narbona, Nimes, Marsella. No sabia què passava un home culte com ell, que parla amb els reis i els bisbes i els papes i se'n va a la croada a parlar amb el soldà d'Egipte per dir-li, nois, no trobeu una altra manera de solucionar els problemes que aquí matant-vos? Aleshores, això lliga, i amb aquí sí que acabaré, lliga amb el fet que quan ens diuen que crea la primera comunitat francesa, els seus primers deixebles van allà i diuen, bueno, noi, què hem de fer de la nostra vida? On hem d'anar a manifestar-nos i a convèncer la gent del que creiem? I Francesc diu, un moment, que em retiro al bosc i ho pregunto al Senyor. El Senyor és Déu, el Déu aquest, que volta per allà. I torna i diu, Déu m'ha dit que ens n'anem tots a França. Això és oficial, em fa gràcia perquè jo ho vaig... No ho sabia. No ho sabia. Per tant, Francesc, Déu li ordena que vagi a França. I això ja comença a lligar amb aquest rerefons. Comença a lligar amb el fet que alguns estudiosos moderns, pocs, n'he trobat dos o tres només, potser n'hi hagi algun altre, no hi he tingut accés, però d'aquests dos o tres... Algú comenta que coneixia el catarisme i un altre diu no té res a veure amb el catarisme i un altre diu Francesc és un càtar. Per tant, molt pocs autors, dos en concret, parlen de Francesc vinculat al catarisme. I aleshores a mi se m'acut dir, a veure, mirem-ho. És un càtar i hi haurà rastres de catarisme. Doncs realment fa esfereir la quantitat d'informació que apareix Francesc actuant com a càtar, fent de perfecte càtar, anant a Montpellier, anant a Carcassona, anant a Narbona, anant a Perpinyà, anant a Tolosa. Hi ha un cas, per exemple, que recull un cronista més modern, no dels seus primers biògrafs, que diu, i aleshores a Montpellier, mentre Simó de Montfort discutia sobre l'anorreament de la noblesa càtara i que ell s'havia d'intitular amb tots els títols que els heretges càtars tenien i ser senyor de Tolosa i de no sé què, diu, en aquells moments entra Francesc, demana la paraula i es posa a predicar. Què, romans? Predicava en una assemblea per decidir quins eren els senyors autèntics dels comtats catalàunics, no? Doncs sobre això va el llibre. Sobre aquest rastreig de l'espiritualitat occitànica, càtara, català. A mi m'agrada anar utilitzant el terme català únic per no dir directament català, per diferenciar-ho del que avui la nostra mentalitat espanyola inquisitorial, que és la que realment ens hem acabat assumint. Si diem Catalunya, entendrem les quatre províncies. Hi ha molts de nosaltres, ja ni pensem que Perpinyà sigui catalana, ni València ni Castelló, encara que pertanyi a la mateixa diòcesi de Tortosa, i menys Mallorca, no? Tot i que hi ha molts mallorquins que es consideren catalans, no? Però ja hem perdut una mica aquesta referència. Imagineu-vos parlar de Tolosa. Jo tinc molts amics molt conscients que van a Toulouse.
Jo entenc que farda dir Toulouse, perquè Toulouse ho pot dir tothom. I a Toulouse no hi pots anar qualsevol, a Toulouse. O a Montpellier. Qu'est-ce que tu fais à Montpellier? Allons-y. Farda més que dir què? Anem a Montpellier? Això, Per tant, jo entenc que fardi. Fins i tot tinc amics super, super catalanistes que van a Perpinyà perquè els agrada parlar en francès. Perquè el tenen una mica rovellat i van a Perpinyà parlar en francès. Però estan a favor de la recuperació del català a la Catalunya Nord. Bé, aquest garbuix mental és el que arrosseguem de fa segles, no? I jo crec que també amb aquest llibre he intentat doncs, tornar a recuperar aquesta terminologia, aquests comtats catalans. Fins i tot hi poso una imatge que em va sobtar molt, perquè no hi ha historiadors que parlin d'Occitània o de la Provença o del Llenguadoc com a part de Catalunya. I he trobat un llibre de l'any 33, evidentment. Per què serà el 33? Per què serà un llibre del 33 que diu Catalunya en el regnat de Ramon Berenguer III? Hi posa Barcelona, el Pallars, la Ribagorça, Tarragona, Tortosa, Provença i Llenguadoc. Tot i li diu Catalunya. Catalunya en el regnat de Ramon Berenguer III. No, perquè no diu Occitània i Catalunya. Doncs segurament perquè... I per què ho diu l'any 33? No? És curiós, no? El 33 és abans del 39. El 39 no és una obra de Tchaikovsky. El 39 és una data que marca un abans i un després en la forma d'entendre'ns el nostre país. Verdaguer es troba amb tots els poetes occitans a Montserrat. Hi ha una fins a Verdaguer, gairebé, o fins al 39, hi ha una unitat, ni que sigui mental, ni que sigui cultural, ni que sigui ideal de refer aquest país destruït per les croades franceses, vaticanes i espanyoles. Aleshores, jo crec que el llibre és tornar a posar coses sobre la taula, intentant argumentar-ho i posant-hi 1023 referències documentals, que evidentment, si escolteu algun dia un docte acadèmic, diran, està tot inventat, s'ho inventa tot. Bé, però quin problema hi ha? En Walt Disney també s'ho inventava tot i no el van fer fora de Hollywood. No? Vull dir, quin problema hi ha inventar-se el món, no? Doncs a la meva manera, aquesta reinvenció del passat he intentat dir, bé, jo m'ho invento, però tenint unes bases documentals resseguibles, no? que hi podeu tenir accés, les podeu contrastar i dir, pues, si n'he fet un gramassa o no. Jo crec que no, jo crec que m'he quedat curt. De fet, això, no sé si abans ho he dit algú, això és mig llibre només. Mig llibre perquè cada vegada em canso més escrivint i fent recerca, cada vegada em quedo més garratibat, cada vegada tinc més malestar, ara ja es pot dir que estem en família, no? Però aquest any ha sigut el primer any que he dit hòstia, diré que estic malalt i que no puc anar a la universitat, imagineu, amb la il·lusió que tinc a poder-vos saludar, poder compartir aquests espais, però estava tan mentalment destrossat que li dic, diré a l'Albert, que ja és aquí en Codines, no? Sí, és aquí en Codines. Li diré a l'Albert que estic malalt. I no estic malalt, però em castiga molt estar un any escrivint. Aquest només he estat mig any. I dic, paro, m'esvergeixo. Bueno, m'esvergir-me, per mi, és fer dos articles de més de 100 referències, no? Per supervisar un documental que farem una preestrena aquí, organitzar tota aquesta universitat, i encara em deixo alguna altra cosa, no? Això és esvergir-me. És clar que no puc sortir d'aquesta roda, no? Que mossego la cua. Però sí que el llibre és només mig llibre. O potser un terç de llibre, perquè de vegades quan vols fer mig llibre, si el fes sencer, si fes l'altra meitat, mentre fas l'altra meitat, reforçaríem la primera i sortirien sempre coses noves.
i no volia acabar malament i menys amb una persona que ens ha donat tant de sí com Sant Francesc. Tant de sí, bemoll, perdona, perquè en aquells temps plovia. No, era de quarts de set. Sempre, ara, a partir d'ara, quan diu tu has fet un llibre sobre Sant Francesc, perquè fixeu-vos, jo no mai poso Sant Francesc d'Assís, mai. I si algú em diu Sant Francesc d'Assís, jo sempre dic de quarts de set. I amb una mica de conya, doncs anem desmuntant la... Bueno, ara ja es pot dir en català a les 6:30. Però, no, però jo com que no sóc transvestit, no porto mitges. Aleshores, això també és un altre element a tenir en compte, no? Com ens van canviant els conceptes, com es va reduint el país, com es va bastarditzant la llengua, com es va substituint, com cada vegada se'ns en fot més parlar bé o malament, i cada vegada jo crec que estem més encongits a l'hora, no? Per exemple, de defensar una línia clara de sobirania política, que això no pas per atzar va vinculat a defensar una recuperació del nostre passat i de la nostra dignitat nacional. Va tot en un mateix paquet. No? Com deia aquest matí, no és casual que el govern de la Generalitat destrueixi les pintures. No és casual que tinguem un cap de l'exèrcit com a president de la Generalitat. No és casual que el país estigui com estigui. Tot això respon a un ferment que porten segles preparant, per com us deia, perquè ens acabem suïcidant, però nosaltres espero que no ens acabem suïcidant, almenys jo intentaré que no, i si em suïcido serà escrivint per excés. No, per tant, dites aquestes coses, sí que m'agradaria que doncs, passar-vos la paraula i que es convertiu també una mica en protagonistes d'aquesta vetllada. Jo, de fet, m'ho he passat molt bé escrivint, ara sorprès del que he anat trobant, no m'ho podia creure. Penseu una cosa, aquesta és l'última anècdota, penseu que jo deia, ostres, clar, perquè si Sant Francesc és un càtar reconvertit al catolicisme, perquè els càtars que no vulguin ser cremats, degollats, esquarterats, no? I fets fora dels seus dominis de casa seva i de les seves terres i expropiats de títols i beneficis, tinguin un recer, això tindria un sentit. Abans de ser exterminats per Roma, faig un ordre igual al catarisme, però dalt posarem, nosaltres adorem el papa, adorem el bisbe, adorem els capellans, amb reverència, i ens no sortirem ni un pèl del missatge catòlic, apostòlic i romà. I un cop dit això, tota la resta es confon amb el catarisme. Què faria un càtar? Entrar a dintre de l'orde franciscà. Però és clar, i si no vol ser capellà? Perquè diu, hòstia, és que jo no vull deixar-ho tot, perquè per això ja hi ha els francesos. Jo no vull deixar la meva dona o el meu marit. Jo, no tothom té vocació de clarissa. No tothom té vocació de monjo. Aleshores resulta que diuen, i això ho expliquen, un dia que Francesc anava per un poblet que es diu Lunel, que està a tocar de Narbona o de Montpeller, tota la gent del poble va sortir i li va dir volem entrar en el teu orde, protegeix-nos. De què els havia de protegir? Per tant, què fa Francesc? Fa el terç orde. El terç orde, que hi cap tothom. Tothom que no vulgui ser monjo o monja. A casa meva han sigut del terç orde tota la vida. I no hi havia cap persecució. Doncs al segle XIII, jo crec que ser d'aquest terç orde era, d'alguna manera, salvant, no, el paraigua del catolicisme, poder continuar sent en un entorn al màxim de càtar possible. Us passo la paraula. Vinga. Tal. Tal. Encara no m'he llegit el llibre, per tant, la pregunta pot ser una mica... No se sent? Ara. La posició era.
Que jo no he llegit encara el llibre, per tant, el que pugui preguntar o comentar igual està fora de, dels capítols. No, bueno. Per això hi ha les preguntes, home. A veure, jo hi ha una cosa que penso, te la pregunto sobretot perquè a part d'haver escrit el llibre sobre el Sant Francesc, també vas fer un llibre sobre les bruixes i penso que pot haver alguna relació també. I a mi una cosa que em sorprèn molt, veient que hi ha una religió com la càtara, que penso que és la religió catalana, la nostra, hi ha una cosa que sempre m'ha sorprès, que hem anat a buscar com a l'origen d'aquesta religió a Jerusalem. No? I veus els pessebres i veus uns senyors que no s'assemblen a nosaltres, excepte el cagane. No? Perquè el cagane es veu català, però el resto dius, són uns senyors d'allà, del desert, de no sé què. I tu creus que el catarisme potser és la nostra religió i que no és ben bé la religió que ens han ensenyat, que potser està tergiversada també, o se'ns han barrejat, o ens han colonitzat també des de l'Església o alguna cosa? Jo crec que podria haver-ho estat, que en aquells moments ho era. Jo crec que en la major part de Catalunya era càtara, la major part. Què passa? Que hi ha pressions, perquè per als catòlics el catarisme era una heretgia. De la mateixa manera que qualsevol desviació del dogma catòlic era herètic i això convertia els herètics en criminals i atorgava a l'Església i als estats el poder d'enorrear-los i quedar-se a les seves terres. Molts càtars vivien a cavall dels Pirineus, de fet això també està força estudiat fins i tot, però després de la croada aquestes terres d'aquí l'entorn s'hi havien refugiat càtars també. I jo crec que si no hi hagués hagut la croada i les pressions posteriors per perseguir-los allà on fossin, no? Fins a exterminar-los i enorrear-los de la capa de la terra, no? De la faç de la terra, seríem, jo crec, la majoria part de nosaltres avui dia, és molt possible que seríem càtars, que és una forma, a més és una forma de religió viva, és una espiritualitat, que jo sàpiga no hi ha dogmatisme entre els càtars. Hi ha un aprenentatge espiritual, hi ha uns passos. No tothom és perfecte. Per ser perfecte cal uns passos, cal una iniciació espiritual. No pagues per ser perfecte. Bueno, és com en Messi ha pagat per ser el millor jugador. No, això és un procés, un aprenentatge. Sí que hi pot haver un do. No? Alguns de nosaltres, per exemple, jo crec que alguns de nosaltres tenim o podem tenir un cert do per captar coses que poden passar o per captar coses que no es veuen. Hi ha gent que només tocant et diuen, hòstia, què li passa al teu pare? O, hòstia, vigila. Per tant, això forma part de la realitat, per més que s'hagi volgut ocultar. No? Gent que s'ha mort i ha tornat al cap de mitja hora, de 20 minuts, d'un dia a la vida i expliquen coses que la majoria de mortals costa de creure. Aquests processos el catarisme els tenia, és una espiritualitat vinculada a la veritat. No és, jo crec això, perquè si no m'ho crec em foten fora de la comunitat. És que jo crec això perquè jo he vist això, jo he sentit això, jo he conviscut amb això i aleshores t'ajuden. De fet, els càtars feien igual que algunes bruixes. Tu has dit, hi ha connexions entre el catarisme i la bruixa? Hi ha connexions. Per exemple, en l'extremunció. Jo recordo que fent el llibre de la bruixeria, recordo que algú deia, hòstia, és que quan s'està morint algú, van allà i li foten un ungüent a les tèmpores, al coll o al clatell, a sota les xelles, a sobre el pit, i clar, i ajuda a morir els assassins. Ara ho estem fent. Quan una persona no pot viure més, diem és que l'han sedat, o el sedaran. Mira, el sedarem i viurà 3 dies. Hòstia, es va morir al cap de 2 hores. Ningú se li acudeix dir, assassins! Ajuden a morir. Ajudar a morir, això els càtars ja ho feien. I les bruixes, també. Per tant, hi ha vincles, evidentment, no? Jo no he fet aquest llibre per veure aquests vincles entre bruixeria i catarisme, però hi són. Sí que al mig, pel mig,
d'aquí, i pel que faig, pel llibre sobre la història sagrada del Caganer, que no sé quan sortirà i que vaig construint a poc, es veuen els vincles entre el cristianisme primitiu, que és el mitraïsme, i el mitraïsme no ve de Jerusalem, el mitraïsme s'escampa per Jerusalem, però no neix del judaïsme, sinó que hi ha jueus mitraïstes. Sant Pau era mitraïsta. Això, des qui vulgui, després en podem debatre, però Sant Pau de Tars, Sant Pau és de Tars, i Tars és una ciutat on hi havia temple mitraic i s'encunya moneda amb mitra a Tars. No? I Pau té una filosofia i una espiritualitat 100% mitraica, d'iniciat, de l'amor, del compromís, del que deia de vegades, no? D'anar en compte amb el que fem perquè som el que fem. No som el que pintem a les parets, som el que fem. No, és que a mi m'agradaria, però faig tot el contrari. No, som el que fem. Això, des de la perspectiva espiritual, s'entén. Des de la perspectiva de l'ascensió social, de fer diners, de la fama, de l'orgull personal, no té sentit, perquè a la vida val tot. No? Això ho hem sentit també en política. Un dia vaig sentir un que deia, en política val tot. Dic, amb aquest dia no hi parlo mai més. No val tot en res. No, aleshores, això els mitraïstes ho tenen. Del mitraïsme passa als maniqueus. Dels maniqueus passa a la religió dels visigots. De la religió dels visigots, que era, com ja m'ajudareu, algú m'ajudarà, l'arrianisme. De l'arrianisme passa al catarisme. Això està més o menys estudiat i es pot veure aquest continu. I de l'arrianisme passa al catarisme. Igual que a la bruixeria hi ha alguns estudiosos que van allà i miren què fan i diuen... Són els misteris antics, els nostres dies. Però què són els misteris antics? Els misteris antics s'ensenyen a mitologia, a cursos de mitologia, a cursos de història de les religions, a antropologia, a qualsevol àmbit acadèmic. Es pot parlar de misteris antics amb una certa solvència acadèmica, però... Les bruixes veu que feien el mateix, però les van exterminar, perquè eren com els misteris antics. Per tant, veiem, jo també crec que en algunes parts el catarisme té aspectes d'aquests misteris antics, en tant que hi ha uns llocs rituals de culte, hi ha uns camins de perfecció, hi ha unes vies, no, de creixement espiritual, però no mental i prou, no, viscut. I el que dius dels pessebres, per acabar, això és una moda de fer pessebres com a l'Orient, això és una moda dels anys 50. Hi ha alguns teòrics dels pessebres que ja diuen no sabem per què ara ha sortit la moda de fer tots els personatges del pessebre com si fossin a Palestina. No, fins als anys 50 el pessebre era el pagès i es representaven escenes de la vida rural, de la vida familiar, festes... Home, però clar, si Jesús va néixer. Perquè aquí hi ha una altra cosa que ja anirà sortint i algun cop hem tocat aquí de forma tangencial o no tan tangencial, que és diferenciar entre el Jesús històric i el Jesús de la mitologia. Aquí, cada vegada en el nostre món modern hi ha més estudis. Jesús va existir? No va existir. Si va existir, qui era? Aleshores, hi ha gent que diu, no, Jesús no va existir, tot és mitologia. Hi ha gent que diu, sí, va existir, però s'han afegit elements de la mitologia. Bé, jo crec que Jesús és un personatge històric que té alguns fets històrics, alguns pocs, perquè si no, no pot ser un déu. I aleshores, en tant que déu, li han d'atribuir fets de la mitologia. I aquí és on hi ha el conflicte, no? El Jesús històric més el Jesús de la mitologia... més la incomprensió del Jesús històric i la incomprensió del Jesús mitològic, més els errors de traducció. Quan tu tens aquest garbuix, aquí has de començar a desgranar una cosa i l'altra, no? Però Jesús, fixa't que nosaltres no parlem, nosaltres no diem, no, jo sóc jesuitista.
No, i la meva religió és el jesuïsme. La nostra religió és el cristianisme, que és un concepte que no té a veure amb el Jesús històric, sinó amb el Jesús mitològic, perquè el Crist, Mitra, també és considerat un Crist. Crist és una paraula del grec, és Christos, que vol dir missatger, no? Entre Déu i els homes, enviat de Déu, en un sentit més casolà, fill de Déu, no? Messies, també, que després això s'aplica en els contextos jueus, però Messies és, diguem, la vinculació del Crist a la història, però Crist en ell mateix és un concepte mitològic. I aleshores doncs, podem interpretar que el cristianisme no té res a veure amb el judaïsme. Per més que hagin volgut incorporar-hi, jo crec que en els orígens, sinó al revés, que molts jueus són cristians, perquè el cristianisme és una religió universal que qualsevol que fent uns rituals d'iniciació espiritual hi pot accedir, i en canvi els jueus només es casen entre ells. El judaïsme no és una religió, va, anem a convertir el món, com l'islam, no. Els jueus és jo, els meus fills, t'has de casar amb un jueu, t'has de casar amb una jueva, i construïm la nostra comunitat a través de l'endogàmia, no? Ètnica, que per mi no tinc res en contra, però això no té res a veure amb l'universalisme del cristianisme, que a més, no sé si us aneu adonat, el cristianisme i el mitraïsme s'esdevenen al mateix temps i en els mateixos llocs. Jo crec, després amb el temps s'han anat barrejant coses, i dic, així per què agafen el Nou Testament? Per què agafen el Nou Testament? Però el Nou Testament en origen estava escrit en grec, saps? I podríem anar estirant, no? Però és un altre tema, però Sant Francesc jo trobo que és en aquí, i ell veu, està veient-se venir l'extermini dels amics, parents, coneguts i saludats, i, hòstia, em faig catòlic... perquè això és que és de calaix. Aquí molts catalanistes es van fer franquistes. No es van fer franquistes beneint els crims de Franco, es van fer franquistes perquè diu, hòstia, o em faig franquista o em pelen. I gràcies a alguns d'ells a fer-se franquista van poder publicar en català, alguns. O, per exemple, molts capellans franquistes, això està molt, força documentat, molts capellans franquistes escrivien al Generalíssimo i li deien, excel·lència! Mira usted, es que lo que pasa aquí en el mío pueblo es que, claro, si yo predico en la lengua del nacional catolicismo, que es el castellano, no me entenderá nadie. En cambio, su excelencia entenderá perfectamente que si lo hago en catalán y pongo aquí pues, los conceptos del nacional catolicismo de que su excelencia preconiza, pues todo el mundo lo entenderá, ¿no? Y Franco deia, molt bé. Per tant, els capellans van també tenir aquesta cintura i aquesta intel·ligència estratègica que a través del franquisme van mantenir les misses en català, les prèdiques en català, el catecisme en català, i eren franquistes. I jo trobo que Francesc és, aquí és un clarivident, i a més ho sabem que tenia, no clarivident, de, ai, aviam si jo crec que demà el Barça guanyarà, aquesta matinada, això ho pot fer tothom. I l'altre és que diguis, no, el Barça guanyarà aquesta matinada 3-0, en Ter Stegen farà un gol de penal, li donaran un gol al Barça que la pilota ha anat a fora i diran que és gol perquè ha sigut un efecte òptic, i l'altre gol el farà en Pedri amb el nas, i passa. Aleshores, això no és intuïció, això és que se'n diu evidència. Aleshores, Sant Francesc reconeixen tots els biògrafs antics i alguns biògrafs moderns que tenia el do de la profecia. Per tant, si tenia el do de la profecia, bé podia veure la devastació que venia. I dir, va, diré que sóc catòlic i salvem els mobles que puguem. I jo crec que va passar una mica això, perquè a més comença la croada i l'any següent ell es mobilitza. És un any de diferència només. A l'ataque... Molt breu, Jordi. Has dit que hi ha algú ha dit abans que Sant Francesc havia estat un líder càtar o havia estat càtar. Per tant, sí. No és, ja ho havia dit algú. Un autor. Un autor.
quin efecte, o sigui, quin ressò havia tingut? Per cert, i aquest autor és budista. És un italià budista. Però hi havia hagut alguna rèplica, algun debat, o simplement això s'havia... O sigui, el resum és que més enllà de recuperar per la catalanitat personatges reubicats, que això ja ho sabem fer i ho han fet amb molta gent, aquí aportes una dada que és al marge de la recatalanització, que és una dada que tenen com paradigma, jo diria, de la cultura europea, que és que diem, atenció, el franciscanisme és la continuació del catarisme. I és això que acabes d'explicar. Dins del paraigua de l'Església Catòlica, s'ha de dir tot. És a dir, com que fora del paraigua els massacren i els cremen i els hi prenen tot, el que fan és dir, vale, doncs farem el mateix, però venerarem el papa, el bisbe, tal. Això, que és un canvi de paradigma que pot interessar intel·lectualment a qualsevol persona europea interessada en el món medieval, en el món religiós, en el món català, en el món franciscà, amb tot això. No hi ha hagut ningú arran d'aquesta, d'això que va dir aquest budista, que hagi replicat, que no s'ha generat cap debat? Ha tingut algun ressò intel·lectual aquesta hipòtesi prèvia que tu recolles? Hi ha un franciscà alemany que es diu Esser, no sé què Esser, que cito un llibre i vaig haver de llegir 40 pàgines d'un article que intenta desmuntar el pretès catarisme de Sant Francesc. Però, esclar, ell comença l'article i diu perquè Sant Francesc, que no era cristià, i ja podem plegar, ja podem plegar, ja podem plegar. Per tant, és possible que... Bé, perquè hi ha una altra cosa, hi ha una cosa que jo no sé mai, segons, mai no, molt sovint, que llegeixo textos de Sant Francesc, no sé si han estat escrits per ell o per un copista catòlic. Perquè hi ha punts en què el catolicisme també és una forma del cristianisme. Per tant, quan un càtar diu no siguis violent, no vagis a la guerra, estima l'altre com a tu mateix, nosaltres formem part de l'Església de l'Amor, això és catarisme 100%, però també ho trobes en el Nou Testament, que està incorporat a dintre de la religió catòlica. Aleshores, posa l'altra galta. És catòlic o és càtar? Predica amb l'exemple. És catòlic o és càtar? Crist és en el centre de les nostres vides. És catòlic o és càtar? Tracta l'altre com a tu mateix. És catòlic o és càtar? La nostra església és la del respecte i la de l'amor. És catòlic o és càtar? Això ho pot dir un capellà avui dia tranquil·lament i ho deien els càtars. Ajuda els necessitats. És catòlic o és càtar? Confessa't i els teus pecats seran perdonats. És catòlic o és càtar? Confia en Déu, que Déu és amor. És catòlic o és càtar? Clar. Hi ha tantes coincidències entre alguns aspectes del catolicisme actual i el catarisme originari que és molt difícil també de discernir què és de l'un i què és de l'altre. No? I jo crec que això també Francesc se'n va saber aprofitar perfectament. Nosaltres seguim Crist i Crist és el nostre far, Crist és el nostre camí. És catòlic o és càtar això? No, és sorprenent. Jo, a partir d'immiscir-me no? en els textos de Francesc, jo, no pot ser el fill d'un mercader. No pot ser. Jo crec que és un membre de la Casa Reial Catalana. D'un membre... Té uns coneixements de dret, d'història, de llatí, és possible que de grec, d'àrab. Se'n va parlar amb el soldà d'Egipte i collons, jo agafo i me cago en l'hòstia. En què li parlava el soldà d'Egipte? Perquè està clar, si li parlava en àrab era català, no era italià, perquè l'àrab aquí era com el castellà d'avui, millor dit, no tant, però Déu-n'hi-do, hi havia àrabs a tot arreu. No estava al segle XIII, nosaltres convivíem amb l'àrab, amb la llengua àrab, amb la cultura àrab. València n'estava farcida, tots els senyors valencians tenien vassalls àrabs que parlaven àrab. I Ramon Llull, què fa Ramon Llull? Diu, hem de conèixer l'àrab per poder predicar millor la fe de Crist.
i fa una escola allà com a Randa, aquí a Rada o Randa? Ja ho he dit bé, no? Randa fa una escola a Randa on es pot estudiar l'àrab. Per tant, Francesc se'n va a veure el soldà i tothom diu, i va estar unes converses amb el soldà d'aquí, d'allà, de tomba, que diu, no el va convèncer, però el soldà li va dir, si mai tornes per aquí, avisa'm que jo et protegiré i no et passarà mai res. Però en què parlava el soldà d'Egipte? En italià? En català o en àrab? Perquè si parlava en àrab, francès també. Per què no diu, anava acompanyat d'un traductor? Igual que això de Sant Celoni que us he dit. Anava amunt i avall, parlava d'aquí, parlava d'això, i mai diuen, i el traductor, perquè si com ens diu la història oficial, francès va passar per aquí, destinació al Marroc o destinació Sant Jaume de Galícia, és que era un turista. Un turista com aprèn tan bé la llengua que pot discutir de conceptes teologals, del raïm, de la pum, i l'altre convenç tant el propietari d'aquelles terres que li diu, noi, realment la teva visió de Déu m'ha commogut, sempre que passi algú dels teus per aquí, aquí casa meva, doncs és casa vostra. Amb què parlava? Amb quina llengua s'entenien? Jo crec que amb el pagès en català i amb el soldà en àrab, però és que si parlava en àrab és que d'on el va mamar l'àrab? A Itàlia no. De fet, els italians diuen, va venir a Espanya perquè Francesc volia convertir, tenia una obsessió per convertir l'islam al cristianisme. Per això, clar, i com que això només es donava a Espanya, doncs se'n va anar a Espanya. No, això ho hem de fer al revés, no? Com que ell volia convertir l'islam al cristianisme, és que era hispà. Perquè en un italià, si no hi havia islam, no hi havia islam a Itàlia, quines ganes havien de convertir un italià al cristianisme, si ja eren tots cristians, no? Bé, són matisos que ens els han explicat 500.000 vegades i els hem assumit com la cosa més natural del món. I posades en context són un cop de puny sobre la taula. Allà darrere. Bon vespre. Unes quantes coses, molt breus. Primera, una pregunta. Quan creus que se va començar a fer la nova versió de la història de Sant Francesc i del personatge de Sant Francesc? És a dir, quan, en quin moment de la història que ell va existir se va canviar la història real? Això és una pregunta. I referent a el que deies abans. I per seguir, ampliar un poquet el que estàs dient ara, mirant la Viquipèdia, diu, el convent, parlant del convent de Sant Francesc actual de Ciutat de Mallorca. Sí. I diu, el convent va ser fundat el 1232, però el 1281 va canviar d'ubicació i es va construir l'edifici actual. L'edifici actual és un claustre com aquest, però que se conserva intacte, intacte. En Ramon Llull, a més, està enterrat a l'església de Sant Francesc de Palma, de Ciutat. I diu, protegit per Jaume II de Mallorca, hi va prendre els hàbits el seu fill Jaume. És a dir, el fill d'en Jaume II, se degué fer franciscà, va prendre els hàbits en aquest convent. Això és l'altre. I la tercera és en Ramon Llull. En Ramon Llull va néixer l'any 1232, aproximadament, i hi ha tantes coincidències entre el que fa en Ramon Llull i el que deia Sant Francesc i feia Sant Francesc, per exemple. És que Ramon Llull és franciscà. Sí, bueno, era laic. Laic era laic. Però es va fer franciscà. Laic de la tercera ordre. No sé si del... Exacte, sí. Ni que sigui del teus ordres. Sí, de la tercera ordre, crec. No? Perquè ell no se va... No sé com se diu ara això. Però no se va fer capellà, no se va fer... Ell, era laic, ell. Però ell, se seva... Era frare terciari. Però ell, la seva obsessió era convertir els de l'islam i fins i tot va anar a l'islam a convertir-los i fins i tot a la darrera de la seva vida
promocionava amb el papa una... No, i segurament l'hauria convertit si no hagués tingut un atac de pedra. Efectivament. I fins i tot promocionava una croada. És a dir, en Ramon Llull quasi va intentar executar el que Sant Francesc havia intentat durant la seva vida. I hi ha molt poca diferència entre un i l'altre. Quan un mor, l'altre neix. Vull dir, les coincidències són tan grans, tant pel que fa al convent i la casa reial catalana, que en Jaume II de Mallorca també és casa reial catalana, de que el seu fill el fan franciscà. És a dir, jo trobo que qualque cosa hi ha, jo de petita ja ho pensava, perquè jo vaig estudiar en aquest convent, en aquest claustre l'he viscut. No? Bé, aquestes coincidències, no sé si he sortit del tema o no. No. Però això. Pel que fa a la fundació tan antiga d'aquest convent, primer vull dir una cosa, que hem acabat dient convents, cases d'acollida. Els franciscans, fins molt endavant, fins després de la mort de Francesc, crec, Francesc no deixava tenir béns propis a ningú. I això ho posa nítidament a la seva regla, tot i que la regla després va ser reelaborada, reescrita, i va haver un debat, el segon de bord, que era Fra Elies, va marxar, és una vergonya el que esteu fent, pim, pam, val. De vegades els acollien en hospitals, de vegades en cellers, de vegades en cotxeres. Tinc una cotxera, podeu dormir aquí. Estaven obligats a no tenir béns propis ni que siguin possessions per viure. Fins que no es mor Sant Francesc no comencen a crear convents. Però què passa? Que algunes d'aquests llocs on acostumaven a viure, encara que no fos un convent, ens ha arribat que eren convents. Clar, que surten els historiadors i diuen, no, home, que havia de ser un convent, això si tenim aquí la data de la fundació del convent i és el 1270. La fundació religiosa del convent amb l'altar, les capelles, no? Les cel·les, això sí que és molt posterior. Però aquesta gent vivia en llocs, vivia en barraques de vinya, com t'he dit, en un celler, passaven per allà, aneu a dormir al celler, aneu a dormir les cotxeres, aneu a dormir les cavallerisses, dormiu a sota un pont, de vegades, o sigui, però a sota un pont no era un convent, però en alguns espais que es van anar, com aquest Hospital de Sant Nicolau de Barcelona, va acabar sent el convent, va acabar sent el convent de Sant Francesc. Per tant, quan de boca orella es recull la tradició que Sant Francesc va crear el seu primer convent a Barcelona, em sembla que diuen el 1213-1214, diu, això no pot ser, home, però si la primera documentació del convent de Barcelona és 1240, però ja podien conviure en un hospital i en la memòria popular dir-ne convent, que s'ha conservat convent i hospital, i capella de Santa Maria. Tant es diu Santa Maria com es diu Hospital de Sant Nicolau, com es diu convent de Sant Francesc. I encara més, Sant Francesc en diu la Porciúncula. La Porciúncula. Porciúncula. Jo tota la vida ho he sentit, la gent que tenim una certa formació sobre la vida de Sant Francesc, la Porciúncula amunt, la Porciúncula avall, perquè la Porciúncula va fer, perquè la Porciúncula va dir, perquè la Porciúncula, i ell quan va decidir morir-se se'n va anar a la Porciúncula, perquè la Porciúncula aquí, perquè la Porciúncula allà. Total que un dia, mirant paperets i paperots i biografies i coses, veig un comentarista que diu Porciúncula, diu diminutiu de port. Que Sant Nicolau era davant del port de Barcelona. Un portinyol seria Porciúncula. De fet, Arenys de Mar, jo sóc fill d'Arenys de Mar, hi ha un petit restaurant que és el Portinyol, potser algú hi ha anat a dinar o a sopar algun dia, no? Portinyol és un port petitet, un port natural petitet, el Portinyol. I el port no és el portet, és el Portinyol. Doncs Porciúncula sembla que és un llatinisme o un cultisme per Portinyol. Però clar, a Sis no hi ha cap port. Fins i tot amb això hem acabat, no?, fent la volta i anant a petar a Barcelona, no?, amb la Porciúncula dels dallonses. No?
Hey, bona nit. A mi sempre m'ha intrigat, ja sabeu que jo sóc el de la tesi gòtica, diguem. Els gots són una de les primeres nacions a ser cristianitzades quan eren a la zona que ara hi ha la guerra d'Ucraïna. I van ser cristianitzades abans del que hi ha alguns que digueu la invenció del catolicisme, o sigui, pel cristianisme primitiu, antic, d'abans de Nicea. En aquests senyors, en aquesta versió del cristianisme, se li diu arrianisme. Però la meva tesi de gots és que els catalans som els gots. I els gots van venir a Occitània i a Espanya. I hi havia pràcticament una guerra civil entre gots, que eren els germànics, que eren arrians, contra els romans nadius, que eren els catòlics. Llavors, al final, per ser acceptats pels romans, es va decretar la conversió dels arrians a catolicisme. I va ser la religió oficial de la Catalunya, de la Gòtia, de l'any 600-700. Clar, dius, aquesta versió del cristianisme no acaba en 4 dies. Pot ser que hi hagi, jo és el que sempre he pensat, no ho he estudiat, però és una intuïció, diria, que això era subjacent entre l'aristocràcia i entre, diguem, la gent més o menys goticitzant, i per exemple la zona de Narbona i Llenguadoc era una de les zones on hi havia més gots, que a més menyspreaven els catòlics i fins i tot si els donava la gana els massacraven, que moltes coses d'aquest arrianisme anticatòlic, doncs al cap de 300, 400 o 500 anys encara podien estar a dins de les cases d'aquests gots que havien vingut aquí i de la influència que podien haver tingut entre romans, romans també arrians que podien haver-hi aquí abans de Nicea, i que en un moment de crisi causada segurament per la creuada de Jerusalem i els disbarats que s'havien fet allà en nom del cristianisme, hi hagués un refús del catolicisme entre els fills dels mateixos que havien anat a Jerusalem a fer la creuada. Jo sempre, són les conclusions que, més o menys, sense un estudi profund, però ja us ja dic d'intuïció, ja fa bastant de temps que intueixo, diguem així, i llavors ja m'estàs parlant que és un fill d'un rei, o que és un aristòcrata, un membre de la casa rei, de l'alta aristocràcia. No sabem on te col·locar-lo, pot ser un fill d'un rei, dic, pues, un nebot, un cosí. Un fill d'un rei de Mallorca, alguna cosa així, o sigui, un got. Refusant els disbarats que s'havien fet a Terra Santa, com a reacció, doncs, com hi van haver els hippies en els anys 60, quan hi havia la guerra del Vietnam, doncs els joves doncs es van deixar la grenya, es van passar el rock, no sé què, totes aquestes històries que la gent que tenim una edat podem recordar. I llavors, clar, hi ha una cosa que a mi m'ha creat molt l'atenció i que tampoc no he sabut trobar una explicació, és que ja, tan burra era l'Iglesia que amb un simple artifici es creu en aquests heretges i mai no els hi diu res. Diu, ah, no, és que ens hem fet franciscans i som molt catòlics i estem d'acord amb el bisbe i amb el papa i sí, sí, tots els dogmes i tot això. No, no van parar d'atacar-los, eh? No és que això no és blanc i negre. No van parar de... I abans t'he dit també que el segon de bord, fra Elies, és excomunicat també. I ha de marxar del sí de l'Església Catòlica. Però, és clar, diguem que
el que va passar a Minerva o a Béziers, que es va matar tothom perquè el senyor aquell era francès, o sigui, un salvatge del nord, que no era got, que era franc. Fràncic. Fràncic, si vols dir. Francilià, o com vulguis dir-ho. Els francs també som nosaltres, els francs també. Clar, evidentment, sí, però aquí són francogots. Els gots que es van aliar amb els francs. No sé si hi havia gaires francs. Que aquí era la Gòtia i van baixar els hispans gots que se n'havien anat a la part franca, catòlica. Van tornar a baixar cap a Narbona i cap a Barcelona amb l'ajut dels francs, donant-los la corona goda. Que per això aquí hi ha comtes i ducs, però no hi ha reis. Llavors, clar, quan arribes aquí, dius... Per mi, jo fins ara havia pensat, els càtars són el vestigi del cristianisme d'abans de Nicea. Aquesta era la meva tesi. Això és així. Llavors són plenament cristians i acusaven els catòlics de barrejar amb coses paganes. De fer una absorció del paganisme, perquè n'hi havia molts que diuen ah, doncs jo vull conservar això, i doncs jo tenia devoció per Mart i ara què faig jo? Perquè jo soc militar i vull, no vull deixar de, doncs ara diríem, no vull deixar de celebrar el Nadal, i ja no soc catòlic, no? Doncs celebrem el Nadal i en comptes de posar-hi simbolisme catòlic, doncs fico el Pare Nadal. Ja no és el Nadal cristià, és un Nadal que el celebro igual. No sé si m'explico. Però, o sigui, per mi, bé, ja sé que tu vas explicant això de Mitra, per mi Mitra era la religió dels militars romans, o sigui que hauria de ser la dels mamporrers. I el seu, tinc entès que en els mitreus doncs, es feien sacrificis amb bous, que es ficava un home a sota i mataven o estripaven el bou i tota la sang queia en el neòfit. O sigui, bastant sanguinari, suposo, i, o sigui, pensant que són militars. Jo m'aixoca, vull dir, m'hauré de tornar a reestudiar, però jo sempre havia pensat, o potser idealitzat, que els arians era el cristianisme no tocat per Constantí. L'imperi romà va dir, us faig oficials, però heu d'acceptar això, això i això, si no, us perseguirem. I els arians, que després es van transformar en bogomils, de nom, o amb arians, o amb càters, càter, pues, suposo que és un arrià que es fa dir el pur, no sé. I és clar, si és una religió catalànica, i aquí som els gots, i era la religió que portaven els gots, per mi m'encaixava. Però o sigui, jo tenia entès que eren els cristians més purs i que els catòlics eren els cristians que barrejaven amb altres coses, que no complien els preceptes, etcètera, etcètera, en aquest sentit així. Però ja et dic, ara m'has causat uns problemes que estaré una o dos anys pensant-hi. Val, només és això. Bueno, si estàs un parell de mesos, jo ja estaré content. No, es diguis 3 anys. Bé, a mi tot el que has dit em sembla força coherent. No, que els nosaltres, això ja ho saps que aquí defensem també, que els catalans som els gots. De fet, Occitània i Catalunya ocupen el mateix espai que els gots. Tu mires los godos i veus una part de França i una part d'Hispània. I som. Després de cop i volta, ui, desapareixen els gots i hi ha uns altres, no? I tornem a fer el mateix. Occitània i Catalunya, i tornem a fer el mateix. La corona d'Aragó o la Tarraconensis i torna a ser el mateix. És bastant versemblant, sobretot perquè Servent, el Persiles i Sigismunda, diu que ell va anar de la Gòtia fins a Roma, passant per tot el sud de França sense deixar de parlar castellà. I aleshores, clar, si sabem que ho han canviat, és evident, no?, que formava tot això una mateixa nació. Ja t'he dit abans també que no és tan determinant
el franciscanisme dintre del catolicisme i diu, ja està! No, no està. No està. Encara avui dia hi ha tensions i no sé si era franciscà o alguns eren franciscans, aquests de la teologia de l'alliberament. Jo crec que algun em sona que ho era, no? Per tant, el franciscanisme avui dia ha estat una mica com una mosca collonera a l'Església Catòlica, tornant a predicar la pobresa, la proximitat a la gent, la vida comunitària, la reflexió i l'estudi dels textos bíblics. Jo, de fet, vaig ser educat en l'estudi i la reflexió dels textos bíblics i un teòleg que es deia Frederic Raurell, que s'ha mort precisament aquest any, li dec una gran part, no, de la meva capacitat per analitzar el passat a través de l'hermenèutica i l'exegesi, perquè ell ensenyava hermenèutica i exegesi, no? Per tant, el franciscanisme i després la seva branca més austera, que és els caputxins, han de venir d'alguna manera d'aquest catarisme, que alhora ve de l'arrianisme, que en alguns casos els hi diuen maniqueus. En els arrians i els maniqueus es barreja. I els maniqueus els hi diuen arrians i els càters els hi diuen maniqueus. O sigui, hi ha un, recordo, no sé quin el nom, però recordo que hi ha un biògraf de francès que diu, perdó, un biògraf dels càters, que diu els càters eren tinguts per maniqueus i a tot arreu deien aquesta secta maniquea. Però té molt de sentit. Tot el que tu dius té molt de sentit i, de fet, jo tampoc vull establir les meves recerques i els apunts, que són reflexions en veu alta, sobre Sant Francesc com una veritat categòrica. No? Per tant, si algú d'aquí pot contrapuntar alguna dada i aportar una nova documentació, doncs ho tornem a mirar. Millor dit, ho continuarem mirant fins a la fi dels temps. Perquè, de fet, per nosaltres té un sentit la lectura, pensar, repensar, contrastar, buscar. És això, és el que fem, i això només és diguem, un cop de puny per dir, i si ens ho mirem des d'aquest altre prisma? Doncs mirem-ho, no pas pel món acadèmic, això és heretgia, ja ho sabem, però entre nosaltres no, és com un divertimento. Una última pregunta? Sí. Ostres, no t'ho sé dir. Aquest punt no hi he arribat. L'únic que et puc dir, i això em va fer molta gràcia, és que Sant Francesc té un deute amb no sé quin municipi, no sé si és a Massís o un municipi proper, i que els obliguen a pagar a canvi de la cessió de no sé quins espais perquè puguin fer la seva primera comunitat, diu, una, dues o tres sardines l'any. Collons, ja hi tornem, no? O sigui, uns senyors de les interioritats d'Itàlia han de pagar un cop l'any amb una sardina, uns senyors que els... No podien pagar-ho amb una col. No podien pagar-ho amb una col. No, no, diu sardines, el text. Bé, també són aquests elements que si te'ls llegeixes sense pensar res, ah, mira, era un impost revolucionari, però pel tema d'Elmes no en tinc ni idea. Això se m'ha escapat. Bé, evidentment jo aquí començava, mentre anava treballant el llibre, dic, faré quatre coses, després seran vuit, bé, no en faré, però seran vuit i prou, però després eren 15. Dic, no, i en un moment dic, això, quan ja porto tres capítols o quatre parlant dels vincles entre el franciscanisme i el catarisme, i dic, ara no és moment per aprofundir-hi, i ja em porto quatre capítols parlant-ne, no? Però jo crec que es pot fer un gran llibre o una enciclopèdia del
catarisme franciscà o del franciscanisme càtar. Jo no la faré, però hi ha material, hi ha molt de material per fer-lo. I després. Sí. Miquel, què dius? Surt aquí. Has vist o no? No, no ho he vist. Digues, digues. I és la versió oficial. Crec que parla de... No sé, sempre posin les línies de col·laboració entre les ordres. Trobada de Sant Francesc amb Sant Domènec, eh? A Barcelona. Es tracta d'una versió oficial, però en contra real, perquè sigui bastant temps. No, segurament, eh? Segurament. Ell diu, ell ha dit que creu que la versió de la trobada de Sant Francesc i Sant Domènec creu que és una versió molt edulcorada del que deurien ser els fets reals, que segons ell creu que seria molt més tensa aquesta trobada. I, sí? Era això? Sí, jo crec que sí, però tensa dintre d'un respecte mutu. Jo crec que, de fet, a Sant Francesc primer se li ofereix al papa o algun bisbe o algun cardenal de Roma li ofereix crear el seu orde dins dels dominicans. I Sant Francesc s'hi nega. Home, a veure, no era d'Esquerra Republicana Sant Francesc, eh? Avui dia ho trobaríem normal, convertint els enemics i els posem a la generació. Aquella època ell va dir no. No, no és una broma. Són maneres d'interpretar la realitat i crear una estratègia, no?, per eixamplar la base. No, que no és broma. No és broma, són estratègies. Jo, per exemple, no, si fos una noia independentista, jo estic convençut que follant amb el coronel, un coronel general, no passaria l'independentisme, per més macos que tingués el cul, els pits i el cul. La gent té principis. Francesc tenia principis. I sí que hi havia un cert nombre de... De fet, aquí, Sant Domingo és un enigma per mi, eh? Jo ja dubto que fos de la Calçada. O com es diu, Sant Domingo de què? De Guzmán, no. De Guzmán, que el fan de no sé quin poble de l'interior de Castella. Jo tinc els meus dubtes. A hores d'ara tinc els meus... Es troba dels primers llocs on el veiem és a Tolosa, ja. La primera comunitat dominicana és a Tolosa. Havien d'anar un castellà a Tolosa a convertir en castellà gent que no entenia el castellà? Bé, no hi he aprofundit, però em grinyola molt. Tots dos, tant Sant Domingo com Sant Francesc, són el concili de Letrà en què es debat què passa amb els càtars, què passa amb els nobles occitans. I tots dos són a Barcelona, el 1219, en aquell gran primer capítol general dels franciscans, que la majoria de cròniques franciscanes situen a 6, però les cròniques dominicanes situen a Barcelona. I de fet, us he ensenyat un gravat de llibre d'hores d'Alfons el Magnànim que em va facilitar l'amic Joan Cassola quan li vaig explicar que estava treballant això. Diu, hòstia, però si es troben a Barcelona... Diu, com ho saps? Diu, té. I m'envia no sé si es veu bé de lluny, qui vulgui després, es veu Sant Francesc i Sant Domingo a Barcelona. I diuen que és a 6. Per tant, alguna cosa hi havia. Jo crec que hi ha com les dues branques, la dura, el sector dur, no?, que és els dominicanes, que després són els inquisidors, són els que perseguiran totes les heretgies, heretgietes i heretgiotes,
i els franciscans que les acullen. No? I clar, i per això Sant Francesc diu no, no, jo no vull entrar dintre dels dominicans. Això també em reforça la idea que ell era procàter, perquè crea un orde diferent. Si hi ha els dominicans que volten per tot Occitània, sota el, per controlar, no?, els dogmes de la fe. Si hi ha els dominicans, perquè crees un nou orde? Perquè no vol ser dominicà. Jo crec, hi ha unes concomitàncies, una és la branca dura, una seria el polibó i l'altra el polidur. Tots dos són catòlics, però la manera de vincular-se al catolicisme és molt diferent. Algú sap algun dominicà místic? No ho sé. Santa Teresa no era dominicà. Sant Francesc, Llull, no? Sembla que el franciscanisme és un aire fresc de llibertat. Qui? Però no és místic, eh? És defensor dels... És un humanista, però no és un místic. No, no, la llibertat espiritual jo crec que està més lligada al franciscanisme que als dominicans que estan per l'ortodoxia. Aquí s'hi aplica la llei. He venido a hablar de la llei. I els franciscans és llibertat espiritual. Més pobresa, no? No ens emportarem res, no cal que matem per béns materials, el que ens emportarem és la grandesa de l'ànima. No? Bé, jo crec que aquest fet que es troben en llocs semblants a Tolosa, a Roma, mentre es decideix el futur d'Occitània, a Barcelona, en la primera gran trobada de franciscans d'Europa, és a Barcelona, i diu que hi havia tanta, però tanta gent que Sant Domingo va dir, però quina meravella, i tots mengen, i tots dormen, i tots aquí, i quina organització. Si ho hagués sigut en Maragall, hauria aprofitat per fer els Jocs Olímpics, però no va ser així. Però se n'admiren d'aquesta gran organització, d'aquesta trobada. I Sant Domingo, em sembla que al final ell es queda l'hàbit de Sant Francesc. Ah, el símbol de Sant Francesc, i deien, i encara que ell no va ser mai franciscà, sempre va dur el símbol de Sant Francesc per sota del seu hàbit, no? Com, hòstia, aquest sí que en sap. Jo, aquest és un altre punt que fa dubtar que... Igual que com Sant Antoni de Pàdua, no? Sabeu que diuen Sant Antoni de Pàdua, gran amic de Sant Francesc, Sant Antoni de Pàdua, i algú diu, bé, en diuen de Pàdua perquè va anar a Pàdua a predicar i va crear una comunitat a Pàdua, allà hi va estudiar, però no era de Pàdua. Sabeu d'on era Sant Antoni? Sí, era de Lisboa. I a veure, Sant Antoni de Lisboa amb Sant Francesc d'Assís eren superamics. Però quan es van conèixer? En canvi, si sabem que sovint Barcelona és substituït per Lisbona, perquè en català antic és Lisbona, Barcelona per Lisbona, això ens funciona, amb encolòmens hi trobem sovint, que els catalans passen per portuguesos i Barcelona és Lisbona. Podria ser Sant Francesc a Barcelona i Sant Antoni de Barcelona, clar que es coneixen, clar que són amics. Després amb un el fan de Sis i l'altre el fan... Però clar, si un el fan de Sis i l'altre de Lisboa, d'un romanços ve la gran amistat. Des del començament, diu, des dels orígens, Sant Francesc està Sant Antoni al costat de Sant Francesc, diu, sí, un a Lisboa i l'altre a Sis. Per tant, moltes d'aquestes coses les hem d'anar i les anirem resituant, espero, a poc, no? En petites dosis, sense prendre mal, però anant posant els papers sobre la taula. Moltes gràcies, bona nit i fins demà.